Correveus del grup de rescat i intervenció de muntanya de la Guàrdia Civil de Benasque ha rescatat aquest dimarts al matí dos joves de 19 i 26 anys, veïns de Balaguer i Bellcaire d'Urgell, que s'havien accidentat al Pic de l'Alba a Benasque, Osca. Els dos joves es van precipitar diversos metres per la muntanya aquest dilluns i es van colpejar contra les roques. L'accident els va causar politraumatismes i després de passar tota la nit al ras, han estat traslladats un a l'Hospital d'Osca i el més greu a Saragossa, on segueixen ingressats. Els efectius van rebre una trucada dels familiars dels joves dilluns a les 9 del vespre informant-los que els nois havien marxat aquell mateix matí per pujar a la cresta dels 15 gendarmes de l'Alba i que encara no havien tornat i que no sabien res d'ells. Una patrulla de seguretat ciutadana va localitzar el seu vehicle i un helicòpter de la unitat aèria d'Osca de la Guàrdia Civil, amb una metgessa del 061 a bord, els va localitzar cap a 21:45 de la nit a uns 3.000 metres d'altitud, un d'ells estirat a terra inert i l'altre fent senyals amb les mans. La Guàrdia Civil destaca que la localització ràpida dels joves ha estat possible gràcies al fet que els seus familiars sabien què anaven a fer i a on.